Hi havia una vegada, una última vegada, un papir fet cendra que xiula per última vegada. El dolor d'un lloc del cos desconegut se'm fa palès, colossal, preciós, dolent, per primera vegada. Una esquerda al cel d'algú que escombra, la il·lusió que s'ha fet ombra, un mosquit que de nit ronda i que no et deixa dormir, que et xiula, que s'acopla, et tremola dins del crani, es recolza sobre el fàstic, que no parla i no t'escolta, nemodèlic en desordre, que li parles de les normes. I és enorme tot allò que m'he amagat, ha sortit de cop de dins del meu forat, com un fòssil que el que era ho recorda, un dinosaure que de pedra viu retorna. Para l'orella, això que sents és ell que trona. Tanca els ulls si no et traurà el mal humor punxant-te la còrnia, tanca'ls fort i no imaginis com et surt de dins un monstre que viatja pels teus somnis i els fa ruïnes. Eren tots construïts sobre un camp de mines on hem ballat sardanes. L'amor més gran, com un miratge. Mira el paisatge i veuràs com ell t'enganya. La il·lusió és una mentida. La il·lusió és una mentida. La il·lusió va esquitxant qui no s'escolta, va esquitxant fletxes de bombes, però es mulla igualment de sang al rostre, regalimant el reglament. El nostre pacte, que tenia poques lleis i molts bons tractes, cap maltracte. Negligències, de carícies a carències, fets de ciències, molts sentiments i deficiències, indecències, ni paciències. Ara veig les diferències. Ja n'hi ha prou de tonteries. És absurd pensar-ho com mai ho faries. El que ha sigut és el que passa quan la il·lusió és una mentida. La il·lusió és una mentida. La il·lusió és una mentida. La ràbia fa pujada, jo sense m'ha de pujar. Si plorar és fer baixada, he fet un cau on neix el mar. Però al fons de l'oceà hi rondina un vell volcà i m'han atret les pulsacions i la pudor que fa el quitrà. Des del cor del volcà he vist el cel, el miratge que s'aguanta, i he deixat de deixar-te, i he deixat de deixar-te.